Dins el programa Erasmus Plus, la Garrotxa és l'escenari del projecte Let's Make an Exchange, que té per objectiu reunir a joves d'entre 16 i 20 anys de la Garrotxa i de l'entitat Globelink, de Brussel·les, amb el repte de compartir i estudiar la metodologia peers-to-peers, és a dir, xarxa entre iguals en l'àmbit de les polítiques de joventut dels dos territoris. El Servei de Joventut del Consell Comarcal de la Garrotxa coordina les activitats incloses en el programa i planteja els objectius a assolir durant aquests dies de treball conjunt. Els joves estan desenvolupant polítiques de joventut que puguin tenir èxit en zones rurals. Estamos trabajando del tema peer-to-peer methodology, que es que aprenden mucho de los jóvenes que tienen la misma edad que los otros. Y estamos trabajando de tema como alimentación sostenible, como educación, health. Bàsicament és posar d'acord dos entitats, en aquest cas hem estat el Consell Comarcal de la Garrotxa i Globelink, i donar l'oportunitat a joves per viure una experiència tant lúdica com sobretot formativa, que té un reconeixement europeu i per tant diguem que els ajuda en el currículum, a buscar feina. Durant tota aquesta setmana explicarem diferents projectes en els que treballa el Consell i els diferents projectes que participen en el grup de Bèlgica i anirem fent posades en escena explicant tots aquests petits projectes. Aquest projecte de 9 mesos de durada inclou, a més d'aquest intercanvi a la Garrotxa, un altre intercanvi l'any vinent a Brussel·les. Per altra banda, es treballen durant l'any dinàmiques centrades en conèixer més a fons 5 aspectes concrets que afecten els joves, que són la participació activa al món local, millorar les polítiques de joventut, la gestió del temps lliure, la diversitat cultural i la diversitat lingüística. L'Erasmus Plus és un programa que gestionem des de l'àrea de joventut del Consell Comarcal de la Garrotxa, que bàsicament està centrat en joves, en temes d'educació, formació i esports. És un programa europeu, per tant treballem a nivell internacional i bàsicament en aquesta setmana doncs, el que tenim aquí són 10 joves belgues entre 16 i 20 anys que estan compartint activitats amb joves d'aquí a la comarca de la Garrotxa. Els 10 joves belgues que visiten aquests dies la Garrotxa pertanyen a l'associació Globelink, que treballa projectes amb joves centrats en l'àmbit del desenvolupament sostenible. Aquests dies visitaran diversos municipis de la Garrotxa com les Preses, la Vall d'en Bas o Sant Feliu de Pallerols, i moltes de les activitats formatives es donen a terme a l'Espai Ideal. Aquest diumenge els 10 joves belgues tornaran a Brussel·les.